i com a Diputació el que pretenem amb aquesta moció sobretot és dir que efectivament 1.400.000, recordava ara també l'alcalde de Viladecans i diputat provincial, estem parlant d'això, de quantitats importants que podrem ingressar i dedicar-les a fer polítiques locals molt necessàries que hem deixat de fer perquè no només vam aportar la part local sinó la part que va deixar fer la Generalitat. La sentència parla també de la Diputació de Barcelona i llegeixo el que diu de manera textual. La mateixa sentència diu cal descartar les al·legacions de la demanda en el sentit que el servei estaria atès a partir de les subvencions de la Diputació de Barcelona o del preu públic abonat pels usuaris. Certament, la Diputació de Barcelona va aportar uns ajuts durant els exercicis en els que la Generalitat va deixar de finançar el servei, però no hi ha base per considerar que aquests ajuts provincials es fessin per compte i en substitució de la Generalitat de Catalunya. Mai així no ho vam entendre, perquè entenem que els diners locals el que fan sobretot és suplir la part local i ens deslliura per poder fer altres coses diferents. En aquest sentit, i resumint perquè no tinc temps i m'agradaria dir moltes coses més, bàsicament el que pretén aquesta moció és recordar al nou govern de la Generalitat que de la mateixa manera que els ha recordat que cal entomar les responsabilitats a partir d'ara pels nous pressupostos, i avui això va de pressupostos, menys discursos i més pressupostos, el que cal és sobretot començar a treballar amb aquesta corresponsabilitat que tenim les dues administracions, les locals i la Generalitat, i sobretot poder reflectir tot això en els pressupostos de la Generalitat per aquest any.